parlarem de la Maria Àngels Pujol, coneguda com la practicanta de Calaf. Va ser una infermera molt destacada per la seva tasca i també per la seva dedicació a les persones de Calaf i de tota la comarca de l'Anoia. De fet, ara s'ha editat un llibre que recull les vivències i també les diferents curiositats del seu dia a dia i que doncs, l'expliquen les mateixes persones ateses per la practicanta. Allà a la seva consulta hi ha la Mireia Aguilella. Mireia, bona tarda. És un lloc especial, no? Podem dir? Bona tarda, Guillem. I tant, de fet, ara podeu veure aquesta sala, que és l'avantsala del consultori, d'aquesta casa on ella va viure, la practicanta, que es diu Cal Matrícules, i que ara és una casa museïtzada. Entrem al consultori, que veureu com hi ha tot de materials que ella va utilitzar i que la família amb molta cura ha conservat fins a dia d'avui. Bona tarda, Maria Àngels. La teva mare va ser una persona molt especial a Calaf i per extensió també a la comarca. Per què? I per què és tan recordada i estimada encara? Bé, ella va néixer l'any 1928, filla d'una casa de pagès. Als 18 anys ja va anar a Barcelona, va estudiar diverses carreres. La primera va ser la d'infermera, l'Hospital Clínic, i via la Universitat doncs, de Medicina, la Facultat de Medicina. En una època en la que no hi havia gaires dones que estudiessin, no? I aquí tenim una orla, podríem dir on apareix ella, jo no recordo ja quina era, però sé que està envoltada d'homes. Aquí estan, aquí, i aquí baix també. La trobem. Clar, no sé com era en aquells temps a veure una dona infermera, que a més amb més titulacions, com es veia aquí al poble i també a la ciutat? Sí, primer ella va començar a fer la carrera d'infermera, que durava 2 anys, però es va donar compte de que les infermeres només treballaven als hospitals. Ella, la seva il·lusió era tornar al poble, molt a prop d'allà on ella havia nascut. Llavors es va donar compte que hi havia un altre col·lectiu, que eren els practicants, que sí, majoritàriament eren homes. També li va fer gràcia fer la carrera de llevadora i després va fer anàlisis clínics i malalties dels peus, especialitat en malalties dels peus, el que avui coneixem com a podologia. Amb tot això, ella va poder tornar al poble i oferir els seus serveis a un consultori rural. Un consultori que estava gairebé 24 hores obert, és a dir, nit i dia ella rebia els pacients, perquè més enllà de la seva professió, ella tenia una gran qualitat humana. Sí, a més, ella vivia aquí, amb la qual era travessar la porta i estar al seu lloc de treball. La seva tasca era 24 hores al dia, 365 dies a l'any, festes, Nadals, fos el que fos, si hi havia una malaltia que s'havia de tractar, ella ho feia. A més, amb els parts encara més, doncs perquè ja eren urgències, no es podien esperar. Una dona avançada pels seus temps. Recordo que anava amb moto, que era de les primeres dones que anava amb moto pel poble, i diu aquesta biografia, entre altres coses. Sí, sí. El seu primer mitjà de transport va ser una lambreta. Després ja va tenir un 600, un Seat 600, amb el qual doncs, ja anava més protegida, no? Que era una de les coses doncs, que el meu pare tenia molt en ment, doncs, de la protecció, ja que havia de fer tants viatges. I amb aquest llibre se li ret homenatge també des de Calaf, reconeixement a la seva tasca. Sí, aquest llibre tot va començar l'any 2018, que el poble de Calaf i l'Ajuntament li van fer un homenatge en vida. Va ser un homenatge molt bonic, multitudinari, en el qual moltes famílies van començar a explicar vivències extraordinàries que havien viscut amb la seva practicanta. Algunes d'aquestes vivències les podem conèixer a través de la Maria Mercè, que ens acompanya. Gràcies, Maria Àngels. Maria Mercè, tu vas ser la successora de la Maria Àngels. Sí, exactament. Quan la Maria Àngels el 1993 es va jubilar, jo al viure d'aquí a Calaf i tenia les oposicions, vaig poder optar a la seva plaça. I, bueno, i ella, com que era una persona molt dinàmica, quan jo vaig tenir la seva, bueno, ser la successora de la seva plaça, clar, ella havia tingut molta activitat als 40 anys. No es podia deixar aquesta persona, com que t'ha jubilat, ja s'ha acabat. I vaig tenir la sort de que em va ajudar durant 5 anys a fer anàlisis. Vale? Al dematí anàvem a fer anàlisis 2 cops a la setmana i després ens anàvem a esmorzar. Molt bé. Moltes gràcies, Maria Mercè. Són moltes les anècdotes que podríem explicar i vivències, però per això teniu aquesta biografia des d'ara, que s'ha esgotat la primera edició, però s'està fent la segona ja, i aquí podreu aprofundir la figura tan important per Calaf de la practicanta.